Aquest passat diumenge a Arenys de Munt es celebraven les festes del Remei i, com és habitual, es va fer l'ofici a les 11 del matí a l'església de la població i amb la cantada dels goigs de Nostra Senyora Remei. Però part, aquest any, va tenir un fet destacat i va ser la ballada de l'Esbart Dansaire del Centre Moral d'una sardana i cantada per la coral del Remei. Concretament, aquesta sardana va ser Coi sa Creu, de Roser Martori i d'Andreu Lloberes. La sardana estava composta per 6 parelles, on hi destacaven uns vestits tradicionals ben elegants i on hi ressaltava el color negre i blanc. Els membres de la coral del Remei anaven tots de color negre i això donava un toc galant a l'acte important i molt emotiu, on més d'una persona se li va escapar la llagrimeta. L'alcalde Josep Manel Ximenis està orgullosament satisfet del seu poble. Som un poble petit, 8.500 habitants, i malgrat tenir 8.500 habitants fem coses que només estan preparades per fer-les grans ciutats, grans capitals, no? Per tant, hem d'estar molt contents i molt satisfets de tot el que podem arribar a fer aquí a Arenys de Munt i hem de tenir aquest punt de confiança que som capaços de fer aquestes coses i d'altres molt més importants. Per tant, creiem-nos en nosaltres mateixos, confiem en tot el que podem fer i deixem estar una mica de banda, de vegades aquestes crítiques que es fan, que són una mica que busquen afectar-nos en la nostra autoestima, que justament no els agradaria que estiguéssim fent tot el que estem fent. Per tant, confiem en nosaltres, creiem en nosaltres i segur que podem anar molt més enllà.